Benvinguts al Poliesportiu, el programa de Canal 21 en el que repassem l'actualitat poliesportiva de les Terres de l'Ebre i en el que avui tindrem ocasió d'entrevistar a l'Strongman de Deltebre, Joan Ferrer. Comencem! Comencem parlant-vos de handball, el torneig d'handball dels Tres Reis va celebrar-se a Tortosa amb la presència de 15 equips que van viure una jornada festiva i lúdica que va servir per promocionar aquest esport. El torneig dels Tres Reis organitzat pel Centre d'Esports Tortosa va comptar amb 15 equips que van participar en aquesta cita clàssica que ja està plenament consolidada. Magí Marquès, president de l'entitat tortosina, parla del torneig. Hem tingut 15 equips, des de benjamins, benjamins, alevins, cadets femenins, infantil masculí, cadet masculí, juvenil masculí, senyor masculí, 15 equips, la majoria del club o de les escoles de la ciutat i del Perelló i d'Escó. Magí lamenta algunes baixes d'equips d'última hora, però comenta que igualment es va celebrar la cita enmig d'un ambient lúdic. L'enguany ens ha sabut greu que al final hi ha hagut gent que ens ha caigut al final i no hem pogut recol·locar o repensar el format, però bé, el format és un format més aviat lúdic, més aviat lúdic, i per tant hem aconseguit una jornada aquest dematí molt, molt viva, molt animada, i també aquesta tarda doncs, també està molt a gust de tothom. Per la seva part, Jordi Jordan, alcalde de Tortosa, destaca la importància del torneig. La veritat és que estem molt satisfets com a Ajuntament perquè un dels nostres objectius és donar suport a l'impuls de l'esport com una pràctica saludable en la nostra ciutat, i en aquest sentit avui ens trobem en aquesta 11a edició d'aquest torneig que organitza el Centre d'Esports Tortosa, anomenat dels Tres Reis, i que es fa sempre al voltant del Dia dels Reis a la nostra ciutat, que el que preveu és promoure l'esport, en aquest cas del handball. El torneig dels Tres Reis va comptar amb un bon nombre de públic. I us parlem ara d'una gran fita en atletisme. Andrea Sabau, atleta de l'Agrupació Atlètica de Catalunya, entrenada per l'ampostí Pau Cecília, va aconseguir la medalla d'or a la prova de salt de llargada del Campionat de Catalunya per Clubs A, celebrat a Sabadell. Andrea va guanyar amb un registre de 6,26 metres, fent millor marca personal, mínima d'Espanya absoluta, rècord del campionat i segona millor marca catalana de tots els temps en pista coberta. A nivell de clubs, l'Agrupació Atlètica de Catalunya va ser tercera. També va competir en l'agrupació lebrenca Laia Monforte, que va ser tercera a la final B dels 400 llisos amb un crono de 58,77. I més èxits dels atletes ebrencs, l'esconenc Pere Mas va demostrar un altre cop la seva qualitat i es va imposar en el prestigiós cross internacional del Goibar, en la categoria sub-18, formant part de la selecció catalana. També va fer una gran actuació el perellonenc Màxim València, que va ser tercer en sub-16 en aquesta competició. Per la seva part, Anna Mas va ser setena en sub-16 i Axel Ferranz, 18è en sub-18. Els quatre atletes ebrencs pertanyen a l'agrupació atlètica Xafatolls. I en escacs, notícia també positiva, el tortosí Xavier Montpel ja és nou jugador de l'històric Club d'Escacs Barcelona i compartirà equip amb el també jugador ebrenc, natural de Masdenverge, el mestre internacional Robert Alomà. El Club d'Escacs Barcelona és una entitat amb 102 anys d'història i el degà dels escacs espanyols i catalans. L'entitat té la major quantitat de títols assolits de campions de Catalunya i d'Espanya i aposta per formar jugadors del planter a nivell d'elit, els quals representen el primer equip a les lligues catalana i espanyola. Durant aquesta passada setmana, Montpel ja va poder debutar com a nou jugador del Barcelona amb un gran resultat al tancat de mestre internacional que es va celebrar a les instal·lacions del Club d'Escacs Barcelona. En aquesta cita, Xavier Montpel va ser tercer. I dels escacs passem a l'esgrima. Daniela Pinyol, de la sala Esgrima Amposta, va firmar la 22a posició individual a la Copa del Món Sub-20 disputada a Udine. Daniela va assolir este meritori lloc entre més de 200 tiradores i va ser la millor espanyola en aquesta competició. A més, per equips, la selecció espanyola va ser 12a en la mateixa Daniela i també, juntament amb les seves companyes Sílvia Gómez, Elena Linares i Candela Lozano. I en judo us expliquem que el Centre de Tecnificació Priorat Terres de l'Ebre va realitzar l'estatge de Reis com a preparació i posada a punt per a la propera Supercopa d'Espanya Infantil i Copa A Júnior, que se celebrarà a Tortosa el proper cap de setmana.
L'estaix va comptar en la selecció andorrana el centre de tecnificació Bages Mollanès i els següents clubs: Judo Vilafranca Vilanova, Judo Sakura, Judo Dojo, Judo Dojo Salou, Judo Amposta i els judoques del mateix centre de tecnificació Priorat Terres de l'Ebre. Cal dir que l'estaix va arribar a congregar prop de 100 judoques. Vam tindre també activitat en natació este cap de setmana, bona actuació dels alevins i alevines del Club Natació Amposta al trofeu DS Nadador Complet, que es va disputar a Vilafranca del Penedès. Destacar la novena posició de Marc Escrivà i la quinzena de Jan Lor en la categoria masculina any 2011. També van competir Froilán Gombau, Ariadna Pérez i Laia Sánchez. Igualment, també va ser present en esta competició el Club Natació Tortosa. Marc Blanc va rebaixar molt les seves marques en les quatre proves nadades, per bé que cal destacar els 100 metres papallona, on va firmar un registre de 1:28.85. Per a sua part, Emma Dalmau també va rebaixar tots els registres i va destacar la prova de 100 metres esquena amb un temps de 1:26.39, classificant-se entre les 35 primeres. Finalment, Blanca Forgas, a més de rebaixar els seus registres, se va classificar per a la final C, on va quedar segona en 100 metres estils amb un crono de 1:20.99. I us parlem ara de futbol sala. El Servigrup Peníscola, on milita el jugador tibissà Carles Saladier, no va donar opció al Family Cash Alzira i es va emportar la primera edició de la Supercopa Comunitat després de guanyar 6-2. Els de Santi Valladares van remuntar el 0-1 inicial abans del descans, mentre que dos gols de Quintena i un d'Elies van encarrilar el triomf per als del Baix Maestrat a la segona meitat. Per a sua part, Agustín Plaza va firmar un doblet amb el gol de l'empat i el 6-2 definitiu. Moment de fer l'entrevista del dia al poliesportiu d'este dimarts. Ens acompanya aquí en nosaltres, als nostres estudis, Joan Ferrer, l'estrongman del Tebre. Joan, contents que estiguis en nosaltres. Hola, bones, molt content d'estar aquí, jo també. Bé, Joan, t'han portat per un motiu molt clar. Fa quasi 3 setmanes te vas proclamar campió de la Lliga Nacional de Força. El primer que et volem preguntar és què significa per tu haver aconseguit esta Lliga Nacional de Força. Bé, és la tercera lliga que aconsegueixo i molt content perquè la temporada ha sigut atípica. Sempre dic que les temporades són atípiques, però esta, personalment, vaig tenir un inici de temporada una mica just. El primer campionat vaig estar lesionat i em van aconsellar els metges no competir. No ficava en res de la meva salut competint, però sí que em van aconsellar no competir. Sabia que no competir significava estar fora de la lliga i vaig decidir anar a competir igualment. Em vaig quedar segon, molt a prop del primer, amb el qual un resultat bastant bo dins de les circumstàncies. El segon campionat, 24 hores abans, estava al cap en una gastroenteritis, vaig perdre 6 quilos en 2 dies, res indicava que pogués anar a competir, vaig quedar segon altre cop, a pocs punts del primer, i bueno, aquestes dues lectures van ser positives, i tercer i quart campionat ja vaig poder donar el meu nivell, i vaig guanyar 2 campionats i va fer que hagués pogut guanyar esta lliga. Així és que molt content també, i una mostra, no, de la constància, i de les ganes. Al final, si no ets constant i si no tens ganes, hauria sigut impossible esta lliga. Alguna dedicatòria en especial d'esta victòria, Joan? Uf, a tota la gent que m'apoya dia a dia, com les famílies, amics, l'equip, el propi equip que tinc, però sobretot esta també va dedicada a la gent que no m'apoya. I és la primera vegada que he tret forces de la gent que pensava que no podia guanyar. Evidentment, ho tenia tot en contra, havia perdut els 2 primers campionats i va ser la primera vegada que no he tingut, diguéssim, un recolzament unànim dels seguidors del món de la força. De fet, la Lliga Nacional de Força va fer una enquesta a les seves xarxes socials a veure qui era el favorit, i vaig sortir, jo no era el favorit. Llavors també els vull dir que a tots aquests que van dir que van pensar que jo no podia, doncs bé, aquí està. Una motivació més, suposo, Joan, sí, per a... Sí, sí, i tant. Sí, i és una cosa que... Estar no m'havia motivat, no? Però realment, quan ha sigut el moment de buscar motivació d'on fos, ha sigut una de les principals, de dir, tota la gent que em recolza, gràcies, i a la gent que no, us vaig a demostrar que realment sí. Que sí, no? I aquí ho vas aconseguir. Centrem-nos, Joan, has fet un repàs per tota la Lliga Nacional de Força, per totes les proves, però centrem-nos en aquest últim torneig que es va disputar a l'Hospitalet de l'Infant, que arribaves segon. Explica'm-nos prova per prova com va anar aquest últim torneig.
Bueno, l'últim torneig hi ha hagut un gran treball de primer d'entrenament, d'orientació d'este campionat, planejant molt bé les proves, planejant molt bé l'estratègia, tenint en compte on te puc arribar jo a cada prova i fent una planificació de dir què pot passar. Perquè clar, l'estratègia al nostre esport és difícil de veure per a la gent que ho mira, però nosaltres la tenim. Llavors destaca això, la feina prèvia en este campionat. La primera prova que vam realitzar va ser un pull push. Pull push és una barra on un atleta es fica a cada extrem, hi ha una circunferència de 6 metres de diàmetre i ens hem d'espendejar un contra l'altre per atraure-nos fora. Clar, això són proves que un strongman contra un altre és molt bonic, perquè al final és força, diguéssim, un contra l'altre. I és difícil de veure aquestes proves també. Llavors és una prova que a mi m'ha motivat molt, vaig poder guanyar aquesta prova i Gianluca, que era el que anava primer, va quedar tercer, si no recordo malament. Clar, aquí a mi em va donar cert marge i ja li vaig menjar uns quants punts. La segona prova va ser Finger Fingers, que és una prova que és la primera que es fa a Espanya. Aquestes proves són molt boniques perquè, clar, t'ajuden o tens que fer la força, la primera vegada que fas la força, tens que ser molt hàbil per saber com fer-la, gestionar tot això. I la veritat és que la veterania aquí juga a favor de sempre d'aquestes proves. Fingers Fingers és un pilar que està tombat en terra, tu el fiques de peu i deixes caure. Vas a recollir-lo, lo tornes a ficar de peu i deixes caure. El pilar pesava 200 quilos. Quasi res, Joan? Sí, Déu-n'hi-do, sí, sí, Déu-n'hi-do. I això havíem de fer el màxim número de vegades en 90 segons. La tercera prova va ser la d'aguantar un cotxe, vam aixecar un cotxe i el teníem que aguantar les mans el màxim temps possible. La quarta prova va ser l'aixecament per damunt del cap, que és molt típica en strongman, una barra de 100 quilos i després un cilindre de 100 quilos, aixecar-lo així per damunt del cap el màxim número de vegades en 90 segons. I l'última prova va ser el volteig pneumàtic. Voltejar un pneumàtic de 400 quilos el màxim número de vegades en 90 segons. Que es va mantindre l'emoció fins al final, no, Joan? Sí, sí. De fet, el treball previ indicava que, o sigui, tota l'estratègia que tenia muntada indicava que el més probable era que me jugués la lliga, no el campionat. Jo tenia clar que guanyaria el campionat, però clar, no era només guanyar el campionat. Era guanyar el campionat i treure-li més de 5 punts d'avantatge a Gianluca. Uh-huh. Tot indicava, fent els números, si jo guanyo aquí, perdo aquí, però allí guanyo, però no sé què, tot indicava que havia de jugar-me la Lliga Nacional a l'última prova. A mi ja m'anava bé, perquè realment el pneumàtic és una prova que m'agrada molt i se'm dona bé, i llavors sabia que jugar-me la Lliga al pneumàtic possiblement, o quasi segur, la guanyaria jo. I així va ser. Llavors se va anar tot el guió se va anar complint, con lo qual jo no em vaig ficar nerviós, perquè estava veient com més o menys el que havíem previst en l'equip s'anava complint. Uh-huh. Llavors, quan jo al cilindre quedo primer i ja era segur que em jugava la lliga al pneumàtic, va ser com, buah, vale, ja està. Estic on vull estar. He treballat per arribar aquí i ara només falta acabar de competir. Com va ser les setmanes anteriors en aquesta prova de l'Hospital de l'Infant, Joan, a nivell d'entrenaments, d'alimentació, com ho vas preparar? Pues va ser molt fàcil. Va ser molt fàcil perquè la posició que estava jo era entrenar al màxim per a competir al màxim. I si me lesionava entrenant, doncs m'estava lesionant fent la feina que havia de fer. Clar, això també t'allibera molt de dir, jo només tinc una opció, que és tirar cap avant. No puc dosificar-me, no puc entrenar pensant en no lesionar-me, no puc. Necessito treballar al màxim per a rendir al màxim. El paper de Gianluca, per exemple, era diferent. Ell tenia que entrenar sense lesionar-se. Ell ho va dir que orientar diferent. Clar, jo ja he estat al seu puesto, jo ja ho he orientat com ell. I sabia, o quasi que preferia, arribar dos punts per baix que dos punts per dalt. Perquè, clar, quan estàs a una situació que només pots tirar cap avant, doncs tires cap avant i ja està. Llavors, molt tranquil en la part d'entrenaments, sabent que tenia que donar el màxim, això va fer que tingués que pujar un puntet el nivell d'alimentació i tingués que pujar un puntet també el nivell de descans. Uh-huh, molt bé. I finalment vas aconseguir l'Hospital de l'Infant, aquesta tercera lliga, ho dies al principi, no? Nacional de força. Déu-n'hi-do ja, Joan, no? Tres lligues, no?
Sí, sí, tres lligues, i no només són les tres lligues com a tal, que és una fita important, sinó que, per exemple, a nivell d'Espanya, a Lliga Nacional de Força, soc l'únic atleta que ha competit 28 vegades seguides sense parar, que això és molt difícil. Ja, com, jo com a strongman, si m'ho plantejo ara, diria que és impossible, perquè, clar, estar 28 campionats sense fallar-ne ni un és molt, molt difícil. En la Lliga he pogut aconseguir alguns rècords d'Espanya que crec jo que estiran un munt d'anys, perquè són molt complicats, i bueno, només fa que tingui ganes de que comenci 2024 la Lliga per intentar superar això. Superar-ho, eh? En este 2023, a part d'aquest gran resultat a la Lliga Nacional que vas guanyar, algun altre destacat, Joan? Sí, vaig estar a l'Arnold Classic de Madrid, que és una fira a nivell europeu que es celebra tots els anys, i vaig competir a la part de Strongman, i la veritat és que la part, diguéssim, de Strongman pur vaig quedar, crec que 7è de 25, o sigui que un molt bon resultat, i a la part d'arrossegaments, que hi havia una part només d'arrossegaments de camió, que era el campionat d'Europa d'arrossegaments de camió, vaig quedar primer. Llavors estic molt content per aquest resultat. I després vaig estar dues vegades a Lituània, a la World Cup i a l'European Cup, també un resultat una mica més modest, vaig quedar 9è a l'Europea i 7è o 6è a la del món, però bueno, molt bones sensacions, allí vaig conèixer grans atletes i em vaig donar compte, no, que el meu nivell és el que és, que pot millorar molt més, i al final m'he de pegar contra gent més gran que la d'aquí a Espanya per a poder millorar. Això passarà este 2024, faràs la Lliga Nacional de Força i alguna altra competició, Joan, o com la tens plantejat aquest any? Este 2024 començarà fort, he de ser pare d'aquí un mes, amb la qual cosa crec que és el repte més important del 2024. Este serà el repte de la teva vida. Del 2024 i de la meva vida. Però sí, a nivell competitiu de força, m'agradaria seguir a la Lliga, perquè d'alguna manera és l'única forma que tinc de donar les gràcies a la gent que m'apoya aquí a Espanya, és poder competir aquí i que me puguem veure competir, i evidentment intentar buscar a nivell internacional pujar el nivell, perquè és molt difícil quan tens una dinàmica de competició nacional sortir fora. Les proves són diferents, els tempos són diferents, els jutges són diferents, són molt més estrictes, els companys són diferents, aquí a la Lliga tots som companys, tots som col·legues, i si jo necessito una cadira, tu t'aixecaràs perquè m'assent d'allò. Quan surts, no. Ets un que no li importes a ningú. I crec jo que superar això o acabar d'acostumar-me a això és l'objectiu d'este 2024 i, evidentment, intentar rendir el millor possible fora d'Espanya. I a veure si arriba a esta quarta lliga, no?, de Nacional de Força, no, Joan? I a penes esta quarta lliga, sí, sí. Seria una fita molt, molt important també a la meva carrera. Quatre lligues Nacional de Força és molt difícil. I tinc a Roberto Rodríguez, que en té 5 davant de mi. Això t'anava a preguntar, o sigui... Sí, sí. Evidentment, és l'objectiu a batre a llarg termini, és poder tindre aquestes 5 lligues i 6 ja per a coronar-me ja com lo màxim a Espanya que s'ha... En algunes coses sí que ho soc ja, però evidentment m'agradaria del general poder deixar una penjada forta que ningú pugui superar. Què t'aporta sobretot este món, Joan, que tant t'atrapant, no?, que tant t'apassiona? La veritat és que m'ho passo bé, i quan m'ho passo bé costa menys fer tot això. Llavors m'aporta diversió, m'aporta superació personal. Al final crec jo que si en la vida no et vols superar dia a dia, com que t'estanques, no? I la visió aquesta de tindre objectius a curt termini i a llarg termini és molt important, i això fa que em mogui. També és una cosa perillosa, perquè si no els aconseguixes te pots frustrar. Però jo la meva manera de ser és buscar objectius, intentar superar-los, i si no puc, no afonar-me, sinó que seguir, i dir, va, ara no he pogut, però segur que podré, i buscar la manera d'aconseguir-los, crec jo que és el que més me motiva. No sé si mentalment te prepares d'alguna manera especial, Joan, o algú t'ajuda o no? Bueno, tinc l'equip, que és una de les descàrregues més fortes que tinc, no? De poder dir, agafar el telèfon, trucar a l'entrenador, dir això no està funcionant, què canvio, o com oriento això, i després també a l'altra part de l'equip que tinc, que si estic nerviós los hi comento, si, les inquietuds que tinc los hi comento, els passos que he de fer los puc comentar, que això és superimportant. Tant a nivell familiar com a nivell d'equip, tots els passos que dono els saben tots, i intento sempre escoltar, no? I dir, pues, ah, tinc que fer això, tinc que fer allò, hòstia, pues això no interessa, això sí,
hòstia, Joan, per què allò que no t'interessa no t'ho mires millor, que potser sí que t'interessa? I aquestes coses, pues, la veritat és que és el que més me recolza i el que fa que pues, pugui continuar dia a dia. Com comences en este món, Joan? Explica'm-nos els inicis teus. Jo jugava a bàsquet aquí a les Terres de l'Ebre, vaig estar a l'Ocantaires, després vaig passar a l'Ullecona, venia de jugar a l'Odeltebre, en l'Ametlla, o sigui, vaig jugar amb tots els equips de bàsquet de Terres de l'Ebre. Déu-n'hi-do, eh? Sí, sí, sí. I va arribar un moment que estava aquí a Cantaires i l'obligació o el compromís que es va demanar, jo no vaig veure, no podia donar-lo. I no és que me fallés a mi, sinó que fallava tot l'equip. Llavors vaig decidir deixar el bàsquet, això va fer que pugés de pes, jo ja era gros, però claro, deixar d'entrenar dia a dia, jugar a bàsquet, va fer que pugés de pes. Vaig buscar un gimnàs on apuntar-me i baixar de pes, i en aquest gimnàs era un club de força. Jo no sabia que existia tot això, i vaig dir, m'agrada això, i vaig a fer-ho. I així vaig començar, de broma, i de casualitat, quasi. Hasta on vols arribar, Joan? T'has marcat alguna fita dins este món, o vas fent temporada a temporada, competició, i sense marcar-te tampoc reptes a molt llarg termini? És un esport complicat, és un esport dur. Jo l'únic que vull és divertir-me i no fer-me mal. Que diu ma mare, no, sobretot no et facis mal. Això et diu ta mare, eh? Les mares sempre pateixen les mares, no, Joan? Sí, sí. Aquest és el meu objectiu, disfrutar dia a dia, entrenar, i si tot això porta a guanyar una quarta lliga, benvingut. Si me faig mal la setmana que ve entrenant, pues hauré disfrutat de tot el que he fet. O sigui, al final, crec jo que és l'objectiu més sincer i més assequible, passar-te-ho bé i anar treballant. Què et diu la família? Què et diu la dona? Què et diu la família? Molt bé, ara ja és part del dia a dia, és part de la rutina, i tret ma mare, no, que es pensa que qualsevol dia me partiré en dos, després me sento molt, molt recolzat per la família i pels amics també. També ho han d'entendre, també. Hi ha dies que estem sopant i marxo perquè demà tinc que entrenar, o que aquest fin de setmana no estic perquè tinc competició, i al final ho entenen i la veritat és que és un plaer. T'acompanyen, no, també les competicions, Joan, o no? Van amb tu? Sí, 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 sí. La meva dona sempre que pot bé, mon sogre, mon germà, ma mare, encara que quan ve se tapa els ulls. Patix, eh? Ma mare veu competir a tots menys a mi, perquè a tots els miren quan competició ja es tapa els ulls, perquè no em faci mal. Però sí, sí, la veritat és que se desplacen, inclús aquí a l'Hospitalet va vindre gent del poble que va dir, Joan, competis prop, vaig a veure'l. Anem a recolzar-lo, no? Sí, sí. Com se compagina la feina, Joan? Perquè quina és la teva feina diària? Jo, una part de la feina és al camp, al cultiu de l'arròs, i l'altra part és turisme rural. Tenim allotjaments en la família que ens dediquem a alquiler. Llavors, després, bueno, la compaginació, la veritat és que com és una empresa familiar, com m'apoya molt la família, moltes dies dic, jo esta tarda no vinc, que tinc que entrenar, o jo tinc que anar aquí, tinc que anar allà, i la veritat és que ho entenem molt, i me cobreixen quasi que més del que hauria de ser, però tinc la sort de poder fer això. Per tant, ho compagines bé, eh? Sí, sí, sí. També destacar, Joan, molts de seguidors, no? Ho dies ara, gent que es va desplaçar a l'Hospitalet de l'Infant, suposo que es nota aquest escalf, no?, dels seguidors. Sí, sí, sí. Al final, molts dies vas a entrenar perquè tens que anar a entrenar, perquè és la feina, i aquell missatge d'aquell seguidor que t'envia que no sé què, o aquell comentari t'ajuda, no? Dius, hòstia, doncs va, el que estic fent, no només ho faig per mi, sinó que hi ha gent que d'alguna manera ho està compartint. La part dolenta d'això són el que diem els haters, que també, no, en aquest cas, m'han ajudat a mi a fer. Quan diuen que això no ho aconseguiràs mai, quan diuen que això no pot ser, que no vals per això, doncs al final busques cada dia la motivació quina és. Jo normalment trobo la motivació en la gent que em recolza, i esta vegada he trobat la gent que no m'ha recolzat. Algun missatge per això en positiu que t'hagi emocionat per la consecució d'aquesta tercera Lliga Nacional de Força, Joan, que em destaques? Jo crec que sempre he dit que la constància és el més important en el dia a dia de, no d'aquest esport, sinó de la vida en general. Algun missatge per això, Joan, me referia que t'haguessin enviat familiars, amics, algun missatge que t'hagi emocionat especialment, eh? O algun seguidor per la consecució d'aquesta... És que han sigut molts, i clar, tu quan guanyes, el dia que vaig guanyar, va ser divendres per la nit, vaig dir, basta, demà per matí no ho publico, perquè ja també penses una mica, ara la gent està sopant, surten de festa, no ho veuran, no tindrà la repercussió que a mi m'agradaria, demà de matí ho publicaré, i és que va ser
des que vaig guanyar fins que ho vaig publicar, va ser una locura. Tant per WhatsApp com per Instagram, com per les xarxes socials, la gent ho va començar a compartir de la font oficial de la Lliga, i la veritat és que va arribar un moment que vaig dir, és que no us puc contestar a tots. I inclús ara, encara vaig contestant comentaris del 22 de desembre, només donant les gràcies, perquè clar, quan una persona t'envia un missatge compartint la seva gratitud, el mínim que pots fer és donar-li gràcies. Llavors, després, missatges des de gent d'aquí, del territori, tot això, i gent de fora, que clar, a mi em sorprèn, no?, que una persona d'Argentina te digui que està entrenant perquè t'està veient a tu i vol ser com tu. Llavors, potser els que més m'impressionen són aquests, que a vegades dic a la meva dona, dic, no sé si jo sóc un exemple per a algú. O sigui, no sé si estic agraït o em fa por. Em fa temor, és a dir, uf. Però bueno, al final és el bo de les xarxes socials, també. Perfecte, Joan, doncs alguna cosa més a afegir, a comentar? No, bueno, sí. En la línia esta dels agraïments, jo sempre ho dic, estic molt agraït de que una persona d'Argentina me felicite, que em seguisca, però evidentment la gent del territori és de tot, no és que jo comparteixo el dia a dia, quan jo surto aquí a Tortosa, a Amposta, a Deltebre, clar, quan te reconeixen pel carrer, quan te paren, quan diuen, hòstia, enhorabona pel que estàs aconseguint, te seguim, sobretot la gent jove, que els crios que et coneixen, hòstia, tots els camions, clar, això, la veritat és que és un orgull que em seguisquen de tot arreu del món, però és un orgull més gran encara que la gent d'aquí territori me seguisca, me recolze i vegi amb bons ulls el que estic fent i s'interessa per aquest esport. Hi ha molta gent que fa un any no sabia què era l'Strongman, ara m'estan parlant d'Strongmans professionals, de si has vist que ha fet aquell, has vist que ara Eddie Hall ha fet això, has vist que ara l'home més fort del món. Clar, això, poder donar veu a l'Strongman a nivell local, pues, també m'encanta. Perfecte, Joan, pues, que seguis que la bona ratxa, la bona dinàmica, felicitats per aquesta tercera Lliga Nacional de Força, aquí hem pogut veure els espectadors, el que va guanyar Joan, que déu-n'hi-do, sí. Pesa bastant, Joan? Però sí. No, t'heu semblat peso pluma, no? Bueno, no em va, o sigui, no em tanca, és petit, ja he demanat que l'any que ve, si em toca, que faiguin un més gran. Que el feien més gran. Enhorabona, Joan, i moltíssima sort al 2024, i escolta, i enhorabona per aquesta paternitat ja imminent, al mes de febrer, que vagi molt bé a nivell personal i a nivell esportiu, t'anirem seguint. Gràcies, Joan. Moltes plaer. Gràcies a vosaltres pel seguiment sempre i aquí estic per a que necessiteu. Pues, en Joan Ferrer, l'Estrongman del Tebre, posem el punt i final en este poliesportiu d'este dimarts 9 de gener. No sense abans donar-vos les gràcies per la vostra atenció i recordar-vos que l'esport no para. Canal 21 durant la setmana podreu seguir informats als serveis informatius de la casa, també a web i xarxes socials de Canal 21 i, com no, a la nostra ràdio per internet, que podeu escoltar a 21radio.cat i al canal 34 de la TDT. Nosaltres marxem, que vagi bé la setmana, però tornem dilluns a les 10 en el temps afegit i dimarts també a les 10 en el poliesportiu. Hasta més bona.